Quina moguda, no? Això serà una bomba. Pitu, això no ha de sortir d'aquí o ens fotem l'especial en l'aire. Que sí, que sí. Pitu Soler, 35 anys, reporter autònom. La seva mare li prepara l'esmorzar cada dia. Em costa de creure que en Colomada sigui capaç d'això que t'ha dit, Jordi Nart, 43 anys, presentador mediàtic. Un dia va declarar mai no treballaria amb un escurçó com la Biosca. Doncs les meves fonts són del tot fiables, com sempre. Clàudia Biosca, 45 anys, directora de la productora La Màquina. És assídua dels casinos. Passa'm els contactes avui mateix, Clàudia. Si el programa ha d'estar fet en 3 mesos, no podem perdre el temps. Quina feinada que se'n gira, tu. David Roset, 38 anys, documentalista. Plora al cinema. Si aquest com a mal és com pinta, molta de feina. Glòria Bosch, 55 anys, guionista. Envia un currículum diari al Terrat. Doncs no en parlem més, aixeca la sessió. Jordi, queda't aquí que et vull comentar un parell de coses del cas. Glòria, posa les piles, que això s'ha de destapar abans del lliurament de les creus de Sant Jordi.